Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, molt bon dia, benvingudes, benvinguts a la sintonia del Bon Dia Tarragona, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona, en aquest matí de dijous. Després de repassar amb els companys dels serveis informatius les notícies més destacades del matí, obrim el temps de l'entrevista avui per parlar de llengua i per parlar d'universitat. I és que la Universitat Rovira i Virgili ha convocat per primera vegada els Premis Josep Maria Pujol Sant Martín a la millor tesi escrita en català. D'aquesta iniciativa i en general de la política lingüística i dels usos lingüístics que s'estan duent a terme en aquests moments a la universitat, en volem parlar amb Jordi de Bofarull, secretari de la Comissió de Política Lingüística de la URB. Jordi de Bofarull, molt bon dia. Hola, bon dia, Ricard. Primer que res, per què convoqueu per primera vegada aquest premi, aquests premis, a les millors tesis en català? Molt bé, doncs bàsicament els convoquem per intentar augmentar el nombre de tesis en català a la Rovira Virgili. O sigui, bàsicament és aquest objectiu de foment de la recerca en català i bé, el que fem és convocar un premi perquè les tesis guanyadores puguin ser editades a través del nostre segell editorial de publicacions URB i també doncs, concedint un premi de 1.500 euros a cada autor o autora en concepte de drets d'edició. Aleshores, hi ha dues modalitats, perquè doncs, hi ha moltes disciplines científiques a la universitat, i hi ha d'una banda una modalitat doncs, de ciències experimentals i salut, i d'altra banda una modalitat de ciències, bé, d'humanitats i ciències socials. Per tant, la idea és això, estimular al màxim doncs, la redacció de tesis en català per augmentar-ne a la llarga doncs, el percentatge. I per què el nom de Josep Maria Pujol i Sant Martín? Sí, doncs ens ha agradat molt donar el nom a aquest premi al doctor en filologia catalana Josep Maria Pujol, que va ser un gran professor i un gran investigador de la universitat, va ser un expert en escriptura tipogràfica. De fet, potser molta gent el coneix més per un llibre que es diu Ortotipografia, que va escriure conjuntament amb Joan Solà, i bé, és un expert en, com deia, doncs, en diferents disciplines humanístiques, literatura medieval, va modernitzar l'estudi del folklore a la universitat i per tant volíem donar un nom a una persona pel premi per dignificar també doncs, aquesta condecoració. Mm-hmm. Es convoca el premi, com deies, per potenciar precisament que s'escriguin més tesis en català. A dades d'avui, a la Universitat Rovira i Virgili, quin tant per cent de les tesis que s'acaben presentant es fan en català? Sí, doncs és un percentatge baix, concretament és un 15%. La majoria de tesis es fan en anglès, en el sentit que percentualment és un 63% de tesis en anglès i un 20% en castellà i un 15% en català. Per tant, encara no dues de cada 10 tesis a l'URB es fan en català i creiem que aquest percentatge s'ha d'augmentar. Són percentatges similars a la resta del país, a la resta de Catalunya, perquè hi ha una preponderància important de l'anglès, per uns motius que podem comentar, i això ha anat evolucionant, o sigui, nosaltres recollim aquestes dades des del curs 91-92, que és quan vam començar, i en aquells moments les tesis en català no arribaven al 30% i la resta en castellà, i no hi havia tesis en anglès, i l'anglès ha anat augmentant, no?, arran de la globalització, doncs, de la consolidació de l'anglès com a llengua franca de la ciència, i ens trobem en aquest punt en què val la pena doncs, de fer un esforç, perquè el català és una llengua acadèmica, és una llengua de ciència i, per tant, li correspon també doncs, tindre tesis en català. De fet, no oblidem que quan una persona escriu una tesi doncs, intenta, el més normal seria que ho fes amb la llengua que domina més, perquè l'ha d'escriure, l'ha de defensar i, per tant, n'hi hauria d'haver més en català. No? El que passa que hi ha una sèrie de factors que condicionen la tria lingüística d'una tesi, no? I són factors doncs, molt diversos. Doncs, per exemple, que doncs, hi ha una voluntat també de difusió internacional de l'estudi, que de fet la tesi no és un acte estrictament individual, en el sentit que també hi ha un director i una directora, doncs, que hi ha un tribunal, no? També hi ha elements, com per exemple el fet doncs, que hi ha l'opció d'obtenir la menció del títol de doctorat en la menció europea internacional, i en aquest cas doncs, cal fer una part de la tesi en una altra llengua internacional. I a més un aspecte també, que no oblidem que el perfil aquest de persona que escriu una tesi, doncs en part, una part important, és de fora del territori lingüístic català. Doncs,
pot ser que fins un terç, concretament una dada del 2015, de la xarxa Vives d'Universitats, que la xarxa Vives aplica a les universitats de Catalunya, del País Valencià i de les Illes, doncs l'any 2015, en un estudi que es va fer, el 30% d'estudiants de doctorat que fan tesis són de fora del domini lingüístic català, amb la qual cosa s'entén doncs, que també hi hagi un percentatge important de tesis en castellà i en anglès. No? Però nosaltres creiem que els estudiants que tenen el català com a llengua habitual, doncs és bo que estimulem la redacció de tesis en català. I en quins àmbits s'escriuen més tesis en català? En quins àmbits sí. Acadèmics? Sí, a veure, no tenim dades exactes sobre aquest tema, no? Però sí que tenim dades generals, dades globals, i en general hi ha més tesis en català en les ciències, en les humanitats, i més tesis en anglès en les ciències experimentals. El que passa que no és, tampoc no hi ha una... No és un aspecte molt dicotòmic en aquest sentit, que sigui així o així, no? Però sí que hi ha aquesta tendència que he apuntat. I creieu que es pot revertir aquesta tendència d'augment de l'anglès, en fi, al nostre país i en general a tot el món, com a llengua franca de difusió de temes científics? D'augment del català, I tant que sí. A veure... Sí, es pot revertir la tendència, n'esteu convençuts? Sí, a veure, cada llengua té unes funcions. És evident que l'anglès és la llengua franca internacional. Al llarg de la història de la humanitat hi ha hagut diferents llengües franques internacionals, va ser el llatí al començament, després n'hi ha hagut d'altres, no? Ara és l'anglès, i per tant, doncs, hi ha uns usos que es fan en anglès, i amb això és així, no? El que passa que també hi ha la recerca, és molt, molt àmplia, no? I també hi ha molts àmbits de la recerca que es poden fer perfectament en català, i que de fet ja es fan en català, eh? De fet, no oblidem que la recerca d'alguna manera està finançada per la societat. La societat catalana, amb diners públics, finança una part de la recerca i, per tant, és just que hi hagi un retorn social a la societat en la llengua pròpia d'aquesta societat. Per tant, hi ha molt de camí a recórrer per avançar, perquè hi hagi més docents en català. És important també fer canvis en alguns aspectes, des del mateix govern de la Generalitat, doncs, perquè els estudis, els articles d'investigació que fan els investigadors catalans en català també puguin ser valorats per la valoració que es fa del personal investigador, i per tant hi ha molt de camí a recórrer, hi ha moltes accions a fer en tots els àmbits generals del sistema universitari català i també de cada universitat, i aquest és un exemple de coses que es poden fer que estem convençuts que poden anar bé. El darrer curs 2020-2021, com deies, el 15% de les tesis publicades estaven escrites en català. L'objectiu seria millorar-ne el percentatge, és evident? Us heu marcat internament algun objectiu? La veritat és que no. La veritat és que sempre el que fem quan tirem endavant un projecte és mirar quins resultats té, no? I cal esperar uns quants anys o almenys unes quantes edicions per veure si és una bona pràctica o si s'hi han de fer canvis. I l'ús de la llengua a la universitat, sí. Obrim el focus, tenim aquest premi per fomentar les tesis en català, però des del punt de vista d'universitat, globalment, la llengua va de baixa en el seu ús o no? Sí. A veure, és difícil de respondre segons quines preguntes, no? Perquè aquest tema és molt complex, eh? I s'ha d'afinar molt i s'ha de matisar molt, no? La veritat és que per dir que va de baixa necessitaríem tenir més indicadors, eh? Per tant, és difícil afirmar amb contundència que va de baixa. Nosaltres tenim enquestes que fem cada 8 anys, més o menys, que són enquestes directes, no? Perquè preguntem als estudiants que acaben de sortir de classe en quines llengües o quin proporció de llengües han rebut les classes, i en aquest sentit doncs sí que del 2015 vam tenir uns resultats de 65% de classes en català als graus, a l'URB, i en canvi 8 anys enrere en el 70. O sigui que si mirem aquest període del 2015, del 2008 al 2015, veiem un descens del 5% de classes en català als graus i un augment del 5% de classes en castellà. No? Ara no tenim aquesta dada, i per tant doncs, no podem confirmar encara si aquesta evolució es manté o s'ha evitat. No? El que sí que podem comentar doncs, són dades globals de la docència en català i en castellà i en anglès a la universitat, i en aquests moments és aquesta que comentàvem, un 65% de classes en català, en el cas dels graus, però en el cas dels màsters sí que el català hi té un pes molt menor, no?
Això sobretot s'explica perquè una part dels màsters doncs, tenen un públic internacional, no tots, però una part sí, i per tant doncs, en aquest cas això es nota. No? El cas dels màsters, per exemple, doncs, hi ha un 28% de classes en català, un 52% en castellà i un 19% en anglès. No? Des d'aquesta perspectiva, doncs, les dades de la docència tenen aquests percentatges, que són una majoria del català en els graus, però una majoria del castellà i l'anglès en els màsters, i en altres àmbits, el de la recerca, ho hem comentat amb les tesis, però també altres indicadors de recerca que mostren una preponderància del castellà i de l'anglès amb la recerca, amb els articles de recerca, amb les publicacions, amb les presentacions en actes, en congressos, etc. Per tant, podríem dir que en aquests moments el panorama lingüística a la Universitat Rovira i Virgili i al sistema universitari en català en general és de una distribució d'usos, d'un multilingüisme on el català té un pes més important en uns àmbits com és la docència de grau i els usos institucionals, podríem dir, o sigui, els usos administratius i de comunicació, i uns altres àmbits com la recerca o els de màster, on hi ha un pes més important de l'anglès i el castellà. I des de la política lingüística universitària el que plantegem és tenim els objectius de fomentar més el català i l'anglès. Els dos grans objectius de la universitat són fer del català la llengua normal com a llengua pròpia i oficial de l'URB, doncs fer que sigui la llengua normal, perquè així també ho estableix el marc legal i els dos objectius, i també fomentar al màxim el multilingüisme amb el coneixement de l'anglès. I de queixes en teniu? De queixes sí, de queixes en tenim. I de quin tipus? De quin tipus? Quantes i de quin tipus, si en teniu les dades? Sí, doncs bàsicament hem notat molt enguany un augment de queixes. Ara, en aquests moments, a data d'avui, tenim unes 22 queixes en aquest curs, de queixes lingüístiques. Ara tot seguit explico en què consisteixen, i deia que hi ha hagut un augment espectacular perquè fins ara hi havia hagut una mitjana de 3 o 4 queixes l'any. Tenim a la Comissió de Política Lingüística un canal per fer arribar aquestes queixes a través del web, i ja l'any passat va començar, que ja vam tindre més de l'habitual, 10, i enguany ja, només a l'inici de curs, ja hem tingut una vintena, no? I això, doncs, entenem que s'explica perquè la societat catalana, els estudiants, també, doncs, han pres consciència d'una situació del català, que els usos socials del català, doncs, estan retrocedint, i que, per tant, doncs, és important reaccionar-hi, no? Doncs, demanant el que el marc legal empara, no? I en el cas de la universitat, doncs, també és així, no? Per tant, bàsicament les queixes són per demanar més català a la docència, per demanar que una llengua, una assignatura que estigui anunciada en català, doncs es mantingui en català i no es que passi el castellà quan algun estudiant ho demana. En aquest sentit, les universitats catalanes s'han compromès al que en diem principi de seguretat lingüística i de transparència lingüística, que molt ràpidament el de transparència lingüística és que un estudiant, quan es matricula en una assignatura, ha de saber en quina llengua es fa aquella assignatura. Això és la transparència. I el de seguretat lingüística és que un cop començada l'assignatura i anunciada en aquella llengua, no es pot canviar perquè algú ho demani. No? Per tant, en aquest sentit, els estudiants universitaris tenen aquests drets lingüístics, entre cometes, doncs, en el sentit que allò que s'ha de fer en català, doncs, es mantingui en català. I al fil d'això que comentes, aleshores la universitat ha d'estar més vigilant, ha de controlar que realment els drets lingüístics dels estudiants que se'n queixen doncs siguin complerts? Sí. I com ho pot fer? Si és que, quines eines, sí. De quines eines disposa la Rovira i Virgili? Sí, bé, les institucions públiques estem per això, no? Per garantir els drets lingüístics dels ciutadans, i en l'àmbit universitari doncs, el que tenen els estudiants i també qualsevol treballador de la universitat és una comissió de política lingüística que té un canal i que té doncs, un protocol per fer arribar aquestes queixes i des de la comissió s'analitzen i s'actua per doncs, intentar solucionar-ho, millorar el procés
que es deriva doncs d'allò, no? Per tant, sí, sí, hi ha aquesta voluntat i bé, la idea és millorar cada dia. I d'aquestes 22 queixes que comentaves que ja s'han presentat en aquest curs 2021-2022, totes o gairebé totes són d'estudiants que han vist com li canviaven la llengua en l'assignatura anunciada al principi de curs? Hi ha una mica... Sí, hi ha una mica de tot. Hi ha una mica de tot, una part important, un terç és això, i a vegades són problemes també administratius, que en algun moment, administratius, vull dir, de gestió, que en algun cas doncs, la llengua no sortia ben indicada, però en molts casos és això, és en alguns casos és que hi ha un estudiant doncs, que demana que es faci l'assignatura en castellà i bé, són situacions doncs, una mica difícils de gestionar a vegades, no? I per tant, doncs bé, això ha passat sempre, no? Però en aquest sentit, doncs, com a institucions i com a societat hem d'anar madurant i anem madurant per garantir aquests drets que esmentàvem. Mm-hmm. Acabo. Ara que fa 30 anys de la Constitució de la Universitat de Rovira i Virgili, vist en perspectiva, ja sé que és difícil segurament fer una afirmació categòrica, però la llengua, el català està pitjor avui que fa 30 anys, al si de la universitat? A veure, la universitat és un reflex de la societat. Per tant, jo crec que sí que hi ha un descens en l'ús del català, tant a la societat evidentment com a la universitat. Difícil de mesurar, com dèiem. El que sí que ha canviat de fa un parell d'anys potser, i això és important i ho hem de valorar, és que hi ha aquesta consciència que el català necessita doncs, que es blindin uns àmbits d'ús. El català, com qualsevol altra llengua, requereix que hi hagi uns àmbits on siguin imprescindible l'ús, el coneixement del català, perquè aquella llengua sigui necessària i tingui futur. No? Això que passa a la societat, a la universitat, i que ens hem adonat al sistema universitari català, també és una cosa que la societat s'està percebent. No? Aquí necessitem blindar el català, blindar en el sentit positiu, de donar-li importància, de donar-li valor, de crear espais facilitadors per l'ús, i per tant, evidentment, ha baixat l'ús social de 30 anys ençà a la societat en general, no? Però també s'obren moltes oportunitats i hem de ser optimistes perquè la situació del català es pot revertir perfectament, simplement cal posar-li intel·ligència, ganes, voluntat, pressupost i implicació per part de tots, tant de manera col·lectiva com individual. Jordi de Bofarull, secretari de la Comissió de Política Lingüística de la Universitat de Rovira i Virgili, gràcies per atendre'ns, gràcies per explicar-nos aquestes dades tan, tan interessants i per comentar aquesta primera convocatòria, la convocatòria de la primera edició dels Premis a la millor tesi escrita en català de la Rovira i Virgili. Moltes gràcies i molta sort, que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Jordi de Bofarull, el convidat aquest matí de dijous, aquí al Bon Dia Tarragona.